Conseller de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, diríssimes autoritats, senyores i senyors, bona tarda i benvinguts a aquest acte. Avui acabem dos cicles de conferències que ens han enriquit molt. Tècnics, polítics, intel·lectuals, de l'Estat, de casa, ens han aportat la seva visió sobre el procés que viu Catalunya i la simpatia o falta de sensibilitat que desperta sobre els diferents territoris la nostra marxa cap al referèndum. Han contribuït, sens dubte, a que ens fem una idea més clara d'on som i on volem anar. Tarragona està orgullosa de tenir avui aquí a la consellera Munté. Després de la conferència del president d'ahir, Tarragona sap que s'acosta l'hora de la veritat. I volem expressar clarament el nostre govern, el nostre total suport en el camí que estem fent tots plegats. I com a part important del territori català, dir-li, consellera, que els tarragonins estem preparats i que no fallarem. Que ho donarem tot per contribuir al futur de Catalunya i que, sens dubte, triomfarem. Consellera, de la paraula.